Maria Jesús Coves naix en València, on cursa estudis en l'Escola de Comerç. Obté també el títol de llengua anglesa per l'Universitat de Cambridge, dedicant-se al treball en l'empresa privada. De la seva trajectòria literària són mostres els numerosos premis obtinguts en els Jocs Florals de l'Ho Ratpenat i en els Jocs Florals de Paterna, el Premi del Centenari del Col·legi Notarial de València i diversos dotats per l'associació Amics del Corpus. Ha publicat més de 6 obres individuals i ha participat en més d'una desena d'obres col·lectives. Fou nomenada escritora de l'any 2005 per l'Associació d'Escriptors en Llengua Valenciana, entitat de la qual fou presidenta entre 2008 i 2016. Avui, en la memòria dels escriptors valencians, entrevistem a Maria Jesús Coves. Bon dia, Maria Jesús. Bon dia. Moltíssimes gràcies per participar en aquestes xerrades en grans escriptors valencians. I tu eres una, no? D'eixes figures, has sigut presidenta d'esta associació d'escriptors en llengua valenciana i tens un gran recorregut des d'aquells anys 70 tan convulsos en la societat valenciana però que despertaren moltes consciències. Com despertar la teua? Bueno, la veritat és que jo sempre he tingut una xicoteta consciència de valencianitat gràcies a mon pare. Mon pare, que venia d'una família d'ells, recalaren en el Cabanyal. Ell ja va ser batejat en la Iglesia del Rosari. I ell des de sempre havia tingut aquesta inquietud. Entonces, pues ell estava subscrit a Editorial Prometeu, estava subscrit al Cuento del Diumenge, al Teatre Valencià, ell feia teatre, molt de teatre, intentaren endur-se-lo a una companyia important perquè quan venien les companyies de gira els papers menuts els agarraven de la gent que feia teatre en el puesto, anaren a parlar en mon iaio i mon iaio digué que per damunt d'ell. Total, que mon pare se queda, però sempre se queda en eixa cosa. Vingué la guerra i fon una de les últimes quintes que cridà l'exèrcit de la República. Les seues germanes s'assustaren, agarraren tota la literatura que tenia mon pare, la posaren en sacs i se desferen d'ella. I quan mon pare tornà ferit del front, se trobà que havia perdut a sa mare i que havia perdut tota l'obra que havia replegat. Jo tinc consciència de que en 3 o 4 anyets, després de la guerra, per supost, perquè jo soc després de la guerra, de la maneta de mon pare anàvem per les llibreries de vell, de darrere de la llonxa, buscant alguna obreta en valencià. De les que havia perdut. De les que havia perdut. I alguna varem recuperar. Vull dir, jo he crescut en aquest ambient. Com sé despertar més coses? Doncs, bueno, te fas més major, estudies, me posen relacions, els dos mos entra la mateixa inquietud, perquè a més el meu home, jesuïta, companyó d'estudis d'Alfons Cucó i d'una altra sèrie de persones d'aquest estil, d'aquest estil d'una ideologia no massa coincident en la nostra. Troba que allí passaven coses estranyes i que no. Clar, s'enjunta amb mi, que venia de l'altra banda, perquè mon pare seria d'esquerres, però des de luego era valencià i valencianista i a més recorde que tenia un companyer que treballava en l'Ajuntament per el matí i que quan l'Ajuntament treia una publicació en valencià sempre li guardava una perquè Coves és tan valenciano. I jo sempre li deia, papà, això de tan valenciano què vol dir? I ell sempre me feia, pues filla, jo no ho sé, jo soc valencià, i abans... Sense més ni molt ni poc. Sense més ni manco. Clar, quan ja comença a parlar-se d'autonomia, comença a moure's tot el tema del valencianisme i tal, a nosaltres la gran manifestació de 1977 mos pilla fent un viatge per Escòcia. Però havíem recomanat als amics que mos guardaren tots els diaris. Entonces tornem, s'entenem de tot el que ha passat, de Germans al riu i de totes aquelles coses, i comencem a escriure cartes en el diari. Què és Germans al riu? Conta-ho. Germans al riu va ser un diputat socialista que a tots els que anaven en la senyera en el blau feia Germans al riu perquè no se veren les senyeres, no? Perquè no se veren. Això se pot recuperar molt bé de la premsa perquè
arran d'aixes coses, se formà... Bueno, començàrem a tindre més inquietuds. Se començaren a fer reunions en el parterre que feia un grupet que sí era el grup d'acció valencianista. Allí, encara que parega mentira, perquè resulta que la que soc més espontània era jo, va i s'apunta al meu home, primer. I jo li dic, pues tu t'has apuntat, però jo no, vinc amb tu a les reunions i s'ha acabat. Comencem a anar al ratpenat, comencem a tindre més contacte, jo començo a donar la llanda i un dia ell me porta una gramàtica valenciana, diu, tinc i no dones la llanda més. Jo dic, no, és que en això jo no tinc prou. Entonces se n'anem al ratpenat, mos recibeix Cuenca, que era el que estava entonces al càrrec de... És que anàvem entrant i preguntant. ¿no? Que estava... I li preguntem per els cursos i ens diu la possibilitat de fer-los per correspondència perquè els dos treballàvem. Entonces, deixa'm el seu telèfon i jo es tocaré i tal. Clar, uns dies després toquen a casa, diga, li toca de lo ratpenat. Bueno, a mi me paregué que m'havien tocat de la Casa Real, perquè era una entitat que sempre havia sigut senyera. S'apuntarem als cursos, començarem a anar a les reunions i vingué un dia d'una malaurada emissió que fon l'Hora 15. Allí isqueren unes persones... Una emissió de televisió, televisió espanyola. De televisió espanyola. Allí isqueren unes persones dient que si Ausiàs Marc era català, que sí, pa allà, bueno, tota una sèrie de coses que nosaltres ja havíem vist perquè estàvem comprant una enciclopèdia per fascículs i quan arribaren a València, després d'una magnífica descripció de l'agricultura, dels monuments i de tal, havia un apartat que era cultura i posava simplement véase Catalunya. Clar, què van fer? Immediatament deixarem de comprar els fascículs. Era una enciclopèdia de les que se venien en aquella època, normal i corrent. De Salvat o d'unes cases que se sí. Entonces, entre això i el dia de l'Hora 15, jo recorde que me n'ania a treballar feta una fúria. A més, el comptable que teníem nosaltres passava per davant de mi i me feia «Què? Has escoltat la televisió, no?» En aquella època era la cadena única, no existiria, o igual estava ja la segona, però no sé. Però això va ser en la 1. Total, jo en una careixina de llarga vaig acabar i entonces me'n vaig anar a la seu del Grup d'Acció Valencianista que estava en aquell moment en Matías Perelló, en un piso que havien cedit. En Rusafa. Sí, en Rusafa. I vaig dir, vinc a apuntar-me, però vinc a apuntar-me per treballar. I a partir d'ahí. I quin ambient te trobares en aquest grup d'acció que alguns han denostat tant? Pues bueno, me vaig trobar una inquietud grandíssima per València, que a lo millor no estava tot lo ben dirigida que devia estar, però que havia juntat el sentiment de moltíssima gent que no estava d'acord amb el que estava passant. I d'ahir isqueren diverses iniciatives, se feu una primera impressió de la gramàtica de Fullana, nosaltres, un altre grup de persones, se dedicàrem a llegir tots els dies, cada un diari de València, de Castelló, d'Alacant, de Madrid, de Barcelona. I al cap de la setmana se reuníem, havíem retallat tots els artículs que parlaven del tema de València i en això se feien unes fulles que se repartien. Això va ser una idea de Juan Igón, una excel·lent persona i amic i marit d'una grandíssima amiga meua, cosina germana de Vicent Ramon Calatayud, Maruja, i s'ajuntaren baix el nom de Roure Valencià, entonces patentàrem el que eren les dues fulletes i l'anagrama i en això començarem a eixir i a donar una informació que, bueno, així està replegada, la tenim en l'Associació d'Escriptors enquadernada perquè Maruja la enquadernà i mos l'ha cedit. I així s'informava la gent en aquella època, que òbviament no hi havia internet, ni redes socials, ni res que se li pareguera. I que la gent no podia llegir un diari, però no podia llegir 10. I d'ahir començarem a fer més coses. Inquietud d'escriure, si me preguntes, doncs jo sempre he tingut aquesta xicoteta inquietud. A mi ja molt joveneta me publicaren 2 cuentos
infantils completament, en una revisteta. Això a mi m'anima moltíssim. Jo feia versets per mi, feia poemetes, feia no sé què, però ahí estava tot. I quan me vaig casar, això se va quedar amagat en un calaix. I jo recordo que un bon dia el meu home me va dir: a tu què te passa, que ja no escrius? I dic, pues no. No, perquè jo treballo, després tinc que ocupar-me de la casa, estàs tu, i me va dir, no. Veig on trobes temps, però tu això no t'ho pots deixar. Sí, és una de les moltíssimes coses que jo li tinc que agrair. I a partir d'ahir, pues bueno, començar Vicent Calatayud m'animà a empezar a participar en els Jocs Florals. Havia un apartat que eren festes de pobles, a nosaltres sempre ens han agradat molt, i pues, quan jo m'enterava d'alguna festa així un poc diferent de les de València, no? Pues ho comentava en Eduardo i ell agarrava una maleta que tenia en màquina de fotografiar, en zoom, en gran angular, en no sé quantos, en no sé què, i bueno, anàvem al poble que fora. Jo me dedicava a preguntar i ella a fer fotos. I en acabant, pues, entre les dues coses se componia un treball i, bueno, diverses voltes van guanyar el concurs. Molt bé. Ahí començar. I parlant de literatura, tenim que parlar de Xavier Casp. Com conegueres a Xavier Casp? Pues el vas conèixer perquè Vicent mos portava a les reunions de casa de Miquel Atlert. Conta també un poc d'aquestes reunions, I allí estava Xavier. Probablement molts dels que van a veure este vídeo no saben que eren aquestes reunions. Pues allí bueno, això ho en casa de Miquel Atlert. En casa de Miquel Atlert. Ells, quan s'acabà la guerra, ja començaren en l'editorial Torre, ja començaren a reunir-se, i hi ha fotografies on estan des de Joan Fuster fins a Emili Beut, i estan tots els que eren importants en aquell moment. I en aquesta època que estem parlant ja dels anys 80, se tornaren a reprendre aquest tipus de reunions en una altra gent més jove, com érem entonces nosaltres. I jo recorde que la personalitat de Miquel a mi m'encantava perquè era un home que sabia de tot, que tenia un armari ple de caixetes de sabates plenes de fitxes. I tu podies preguntar, per això, o este tractat, o este no sé quantos, i te feia, un moment, se n'anava a l'armari, mirava la caixeta, te treia la fitxa i te donava tota l'explicació. Inclús tenia una gran col·lecció de monedes i ens va ensenyar un dia una que era una falsificació que havien fet perquè la seca de València dels àrabs posava més quantitat de plata que les seques cristianes. I el rei Jaume feu una falsificació. Una falsificació, però del rei Jaume. Exactament. O sigui, diguem que eren monedes àrabs, però en la plata de les cristianes. Una d'aquestes monedes mos l'ensenyà Miquel. Vaja. O sigui que era molt important. I ahí, naturalment, venia Xavier. Entonces havia fundat l'editorial del Seny al Segura. Jo vaig començar també a presentar-me en els Jocs Florals al premi que dotava l'Associació d'Amics del Corpus, que estava començant en aquells moments, i me varen premiar un treball que tratava tota la professió del Corpus, però buscant decimedes o versets que s'havien fet a lo llarg del temps. Del Seny al Segura pensar que era interessant publicar-la i Xavier, a qui jo havia nomenat sempre com el nostre senyor. La referència màxima, no? Sí, perquè a més no m'atrevia, a mi m'ha costat molt parlar-li de tu, molt. Me demanà que anares a casa perquè anàvem a corregir el llibre entre els dos. Total que començarem a anar vesprades a sa casa, a mirar el llibre, a tal, i quan s'acabà, entonces me digué, xiqueta, este llibre s'ha acabat, però nosaltres no podem acabar, a veure què s'inventem. I a partir d'ahí. Vaja. Ja s'ha acabat sent pràcticament la biògrafa oficial de Xavier Casp, quasi. No és una biografia. Això ho dic jo molt clar en el llibre. Retalls de vida. Són retalls. Perquè una biografia de Xavier tenia que haver-la fet una persona molt més entesa en moltes coses que sóc jo
i jo només vaig parlar des del carinyo, de tot el que ell me contà, però d'una persona que en una ocasió li va dir ma mare, yo creo que lo quiere usted tanto como a su padre. Ma mare era castellana parlant, entenia i llegia el valencià, però mai s'atrevia a parlar, perquè sempre posava l'excusa de que és que jo estava interna en un col·legi de monjas, i jo li dia, mamà, jo també. Exacte, no? Però la diferència és que mon pare a mi sempre se va dirigir en valencià i a ma mare en castellà. Exactament. I ja està. I bueno, i hem de parlar també de la revista Murta. Sí, això va ser un altre... Ahir va ser... Gran referència d'aquella època, una revista íntegrament en llengua en valencià i que aconseguí, crec que van ser 5 anys el que aconseguí vora 5 anys, sí. Publicar-se un número al mes. Pues ahir també, a últimes hores, no a últimes hores, però per lo menos els 3 últims anys, veig a veure en què pots col·laborar i entonces la entrevista del mes. Me vaig dedicar pues, igual a un ceramista, que a un músic, que a un poeta, cada mes isque d'una manera. I també va ser una altra forma de col·laborar. Exacte, una revista que des del 78 al 83, on també tinguérem molt que veure tant Xavier Cas com Miquel Albert, altres persones com Ruiz, no? Paco Ruiz, que també estaria molt bé que comentares. Sí, pues va ser una persona que se va desviure sobretot per buscar anunciants, perquè clar, una revista sense anunciants no tira avant. I ell se dedicà des del seu despatx i posava moltíssim esforç en que allò anara avant. Xavier Casper, el director literari, Miquel sempre col·laborava, feia una col·laboració, però allí estigué Vicent Ramon Calatayud, estigué Vicent Lluís Simó Santancha, José Aparicio Pérez, allí estigué una sèrie de gens que estaven ja i que continuaren estant. I a partir d'ahí, Xavier entra a la presidència de l'Horat Penat, encara que no està molt de temps, no? No està molt de temps perquè tingué la honradea de quan el cridaren d'un partit polític deixar-se l'altra banda perquè no volia interferir. D'Unió Valenciana, en aquest cas. Exacte, sí. I, clar, aquesta primera esperança que suponia que el govern preautonòmic de la UCD reconeguera els títols de l'Horat Penat, reconeguera la normativa de l'Acadèmia de Cultura Valenciana, el que serien les normes del Puig, però això a partir de l'any 82 se mos acaba. Se talla. I a partir d'ahí... Entraren els socialistes i, bueno, no agranaren. Jo crec que va ser Fahrenheit. O sigui, se dedicaren a destrossar els llibres i a substituir-los per els d'ells. I aquesta etapa, perquè hi passen vora 10 anys aproximadament fins que se funda l'Associació d'Escriptors en Llengua Valenciana, degué ser una etapa prou complicada per als escriptors, per a les editorials en llengua valenciana, com del Senyal Segura. Podríem parlar de Pere també, de Pere Astillero. Sí, de Pere Astillero, que quan se quedà ell l'editorial i no li donaren la subvenció que corresponia... Perquè no estava supostament ben escrit el valencià dels llibres, no? Ell posa un juí, o sigui, a demandar a la conselleria i va aconseguir que li donaren la subvenció perquè ningú pogués negar que estigués escrit en valencià. Efectivament. Ell ho va poder aconseguir, però com a partir de l'any 98 se crea una entitat, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que teòricament... No sabem de quina llengua és. No sabem de quina llengua, que supostament, encara que a tots ens pareix que és inclús inconstitucional, perquè va contra la llibertat d'expressió i de creació literària, es començarem, no sols a aquest estranyament o a que no farem publicitat dels nostres escriptors, sinó inclús a discriminar absolutament a totes les entitats i les editorials en l'excusa de que com no estava escrit eixe valencià en la forma que ells definien com a oficial, no mereixien ningú tipus d'ajuda, ni econòmica ni de ninguna classe. I això tu ja com a presidenta també ho has viscut en primera persona. Conta-mos. Per supost. Perquè tu has sigut 8 anys presidenta de l'Associació d'Escriptors. Jo aquesta dificultat l'hem patit tots els que hem estat, però hem tratat de seguir avant sense subvencions, sense ajudes, i l'única ajuda que vam aconseguir va ser este xicotet espai en el que estem,
que les primeres reunions encara no teníem ni llum i que una anècdota curiosa és que a un dels primers membres de la Junta, que era Manolo Navarro, li demanà a un senyor que li donara el número de telèfon de l'associació i ell li va dir telèfono si estem fent les reunions en un ciri perquè encara no tenim llum. Sí, però a partir d'ahir anarem anant. Nosaltres el que sí que és de veres que hem sigut molt constants. I jo sí que estic orgullosa dels anys que he estat perquè en aquests anys han eixit més dones. Dones escritores? Escritores. Una de les primeres que va tindre el títol d'escriptora de l'any va ser Ampar Cabrera, després Elena Casa, i han fet molta carrera els dos. Elena, desgraciadament, se mos ha anat molt jove, però també està a un nivell més xicotet perquè fa menys temps, però està Roser La Cruz, està Immaculada Ballester i algunes més que estan sorgint. Exactament. I a partir d'aquesta associació d'escriptors, compta també per a que la gent conega quines activitats fa l'entitat, a què s'ha dedicat més, perquè realment una de les qüestions principals és aconseguir que apareguen nous valors literaris en valencià, i més encara després de 40 anys on el que deprèn la gent en les escoles és completament contrari a la llengua valenciana que parla el poble, que la té com a llengua materna. Nosaltres hem procurat estimular la creació, se feren inclús cursets de literatura, se fa tots els mesos un taller de prosa en el qual dos escriptors llegeixen un relat curt fet normalment per a aquest dia. I així a mi m'agradaria destacar la generositat que sempre ha tingut en nosaltres Antoni Ruiz Negre, que quan ha vingut a parlar ha portat el seu relat imprès i mos l'ha regalat. Antoni Ruiz Negre, gran escritor, també participarà en aquestes xerrades. Sí, exactament. Però això sí que m'agradaria a mi fer-ho constar. En acabant, fem el recital de primavera d'estiu, que cada any se dedica, cada 4 anys se dedica a un tema determinat, i ahir s'ha tocat des de la batalla d'Almansa fins el valencià arran del nou mil·lenni, s'ha parlat de les tradicions valencianes. Últimament, en el sopar dels escriptors, se presenta enguany el que correspon al títol de Al cine en vers, en el que cadascú ha versat una pel·lícula, també s'ha parlat de literatura. En fi, hem intentat, i sobretot hem intentat, que tot el que fem se publicarà, perquè és molt important deixar per escrit el que som. Això podrà tardar més anys o menys, però sempre estarà ahí escrit i sempre se veurà que hi ha hagut una important quantitat d'escriptors que parlaven d'una altra manera, que parlaven en valencià. I esperem que se pugui parlar també en present, no? Pues efectivament, més de 1.000 llibres que s'han editat en les normes del Puig, en les normes de la Real Acadèmia. Escriptors, associats vora un centenar, però si contem és que per desgràcia ja no estan, i els que són més esporàdics, el d'estudi de Pau Xiner, sobre aquests 40 anys de normativa valenciana, vora 700 autors que han utilitzat o utilitzen aquesta forma, esta llengua valenciana normativitzada des d'un punt de vista estrictament valencià i sense artificiositats ni arcaïsmes. I ahir també tenim una activitat important que són les jornades dels escriptors. Que ja han passat de la trentena. Efectivament, més de 30 edicions. Sí. Ahir s'han tocat també temes diferentíssims. València, capital del comerç, com era viatgers, aventures valencians... I descobridors valencians. La pintura valenciana. Ahir, a mi sempre m'ha cridat l'atenció en lo de la medicina, l'expedició Balmís, jo no la coneixia. Medicina i literatura, que també es fon el títol d'una altra de les jornades, efectivament. L'expedició Balmís, que va estar dirigida per un metge alacantí, i que portà la vacuna de la pigota a Amèrica i salvar moltíssimes vides, inclús en Amèrica i en Filipines.
per a mi personalment va ser un descobriment. Després he descobert que té un xicotet carrer en València. El metge Balmi, sí, a costat de Vivers, darrere, efectivament. Però són personalitats que devien ser reconegudes i que jo crec que des de l'associació s'ha fet un treball molt important. I a més, unes jornades en les que participen molts estudiosos, experts, no estrictament d'esta entitat, sinó que d'alguna manera se busca sempre que participen persones que dins del camp d'aquestes jornades, que normalment són 3 dies, van a parlar sobre un tema concret que n'acaben cedint en un llibre. I després, cada 5 anys, se fa el Premi Nacional de Literatura en Llengua Valenciana, on se premia la llavor de tota una vida d'un escritor. Eixe és tota la vida, però cada 2 anys fem un escritor de l'any. Que tu has sigut, no? Sí. Per cert, Jo crec que... Quin any vas ser tu? Me penso que va ser el 2005. 2005. Sí. Sí que tinc l'orgull d'haver sigut la primera dona. I sí que tinc també l'orgull d'haver sigut fins ara l'única presidenta de l'Associació d'Escriptors. Sí, n'hi hauran més, segur. N'hi hauran més, segur. Però sí, jo he sigut la primera. Exacte, això no t'ho lleva ningú. Això és un privilegi que dona ser més major. Premis nacionals com Xavier Casp, Josep Maria Guinot, Anfos Ramon, Vicent Lluís Simó Sotonxa, Vicent Ramon Calatayud, Aureli López i Antoni Ruiz Negre. 7 de moment. Se nos ha quedat Boro. Sí. Parla de Boro, perquè Boro se nos ha anat enguany. Sempre considerarem que encara era jove i que li quedava temps, i mira per a on... Als 60 anys. Mos ha fet una molt malíssima passada l'estiu. Jo de Boro puc parlar que el vaig conèixer, no sé si tindria 20 anys encara, quan Paco Domingo Ibáñez va llogar un palau en el carrer de Cavallers. De València 2000. De València 2000. Per a València 2000. Exacte. Aquesta entitat que podia haver sigut... Tremenda. I que li va costar la vida també a Paco Domingo. I allí ell nos deixa una habitació per al roure valencià, perquè com no teníem diners per pagar el lloguer, per a poder-nos reunir, exactament. I allí va plegar un xic, quasi un xiquet, perquè a més Boro sempre ha paregut més jove, obert, simpàtic, amb moltíssimes ganes de treballar i en el qual en seguida vàrem establir una relació de molt bona amistat. Ell progressa molt, acaba la carrera, se feu doctor en el que sempre ha dit que encara era filologia valenciana, que avui en dia ja no ho és, quan encara existia, avui en dia ja no ho és. I encara que entra en el ratpenat, entra ací i allà, sempre hem tingut contacte. En quan se fundà l'Associació d'Escriptors en Llengua Valenciana, de la qual jo va ser una dels firmants dels estatuts, en seguideta se'n vinguen nosaltres i als 2 anys ja era secretari general. Tingué que deixar el càrrec perquè el cridaven a puestos de més alta responsabilitat, però la veritat és que sempre ha estat amb nosaltres, sempre. En totes les coses que li hem demanat, allà ha estat Boro. Els últims anys, inclús tancava els tallers de prosa en el mes de desembre, donant-nos notícies del diccionari, de la gramàtica, dels llibres que estava preparant, responia a totes les preguntes que se li feien, en la qual la gent se n'anava encantar i quan s'enteraven que venia Boro s'omplia el saló, i fins a l'últim moment. Perquè a més va ser repentit. Jo preferís no tocar el tema final, i el tocarem en les jornades. Correcte. Doncs molt bé, estem aplegant al final, podríem estar molt més temps xerrant, però una reflexió final, Maria Jesús, per a esta xerrada d'avui. Doncs animar els jóvens, sobretot animar els jóvens a que busquen la veritat, que no se conformen en el que els ensenyen, i animar a tots a que estiguem cada dia més units, perquè si no s'unim no tenim res que fer. Jo crec que és el fonamental. Pensar que el que no tinga les nostres idees polítiques no és un enemic. Podrà ser un adversari, però per damunt de tot està ser valencians. Això ens ho han demostrat per uns minuts. I que fora així,
en el Senat fa molts pocs dies. Un membre del PSOE i un membre del PP, que acabaren abraçats en la senyera embarrada enmig de tots. Jo crec que això és el més important. Moltes gràcies, Maria Jesús. A vosaltres.